Finalment els vidres van cedir i els estudiants van accedir a la seu del Partit Conservador Britànic. Les retallades del govern han indignat 50.000 joves que la tarda d'ahir van tallar els carrers del centre de Londres, van encendre fogueres i es van enfrontar a la policia. Scotland Yard només havia previst 225 agents per contenir la ira dels estudiants i ràpidament van haver de demanar reforços. 50 detinguts i 15 persones ferides són els resultats d'una tarda de violència al carrer. L'increment del preu de les matrícules universitàries és el principal punt de conflicte. Els 3.000 euros anuals que es pagaven fins ara s'han apujat a més de 6.000 d'acord amb el pla d'austeritat aprovat fa poques setmanes per la coalició de govern del Regne Unit. El primer ministre britànic David Cameron ha lamentat els esdeveniments des de Seül, on participa en la reunió del G20, i ha assegurat que no quedaran impunes. Les imatges de Londres s'assemblen força a una altra manifestació estudiantil, la del 2009 a Barcelona, quan els enfrontaments entre policia i estudiants van crear una situació de conflicte al centre de la ciutat. Aleshores el Pla Bolonya i ara les retallades socials. Els estudiants demostren que estan disposats a arribar a la força per lluitar contra el que consideren injust.